Soc la directora del projecte Impreses, el projecte per crear la primera revista escrita per dones dins de la presó de Picassent a València. El projecte va néixer com a idea en 2015, quan se'm va acudir a escriure en una llibreta una cosa semblant a que m'agradaria treballar amb dones dins de la presó per fer una mena de taller d'escriptura creativa o de literatura. Però no sigui fins 2017 quan vaig veure de veritat l'oportunitat de desenvolupar aquesta idea. I va ser just el dia en què em vaig trobar amb Javier Vilalta, el director de l'ONG Àmbit, que du 25 anys treballant amb persones recluses i exrecluses amb malalties mentals, i vaig poder parlar amb la seva companya Laura Baldoví. I ella em va dir que les dones a presó estaven desitjant. I aquest gest precisament em va tornar immediatament al cap aquella idea, perquè ara allò ja no responia només a la meva curiositat o a la meva voluntat o al meu ego, sinó que de veritat jo podia amb les meues eines resoldre una necessitat real que elles estaven tenint a presó, i era la necessitat d'expressar-se. En aquell moment vaig decidir començar a muntar un equip que en l'actualitat està format per una xarxa de persones i entitats que fan possible el projecte. El grup de persones que estem treballant, l'equip de persones que estem treballant en Impreses, està format per 6 dones, 3 som especialistes a l'àmbit periodístic i altres 3 són especialistes a l'àmbit social. De manera que totes les decisions que es prenen al projecte, des de la més xicoteta fins a la més gran, totes estan participades al 50% per cada, diríem, idea, per cada vessant. És això el que garanteix que el projecte no es quede només en una activitat cultural o d'oci, sinó que tingui un impacte social real, que és justament el que buscàvem. I d'altra banda, hi ha 3 entitats que ens fan suport per fer possible el projecte. La primera d'elles és Àmbit, de la qual hem parlat fa un moment. La següent és Adonar, que és una associació especialista en acompanyar a creadors per generar projectes culturals amb un impacte social. I la tercera, per suposat, és el Centre Penitenciari de Picassent, que des del primer dia que ens vam reunir amb ells veieren la necessitat i la pertinença i l'oportunitat de desenvolupar un projecte com aquest i ens han fet costat des del primer dia i els estem molt agraïdes. La primera edició del projecte va començar en octubre de 2018 i va tindre lloc just dins de la presó de Picassent, al mòdul 18, i varen concórrer al taller 15 dones de diferents mòduls. Aquestes 15 dones van estar treballant amb nosaltres 3 mesos en un taller de creació de continguts basat en 2 pilars fonamentals, la metodologia de l'acompanyament creatiu i la metodologia del grup segur. Això què significa? En primer lloc, cap de nosaltres et va preguntar mai tu per què estàs ací. A nosaltres ens interesses com a ésser creatiu, com a dona creativa, i és només al voltant d'això, de les coses que parlarem i que treballarem. En segon lloc, les coses que ocorren al taller, les emocions que tinguen lloc al taller, no eixiran fora del taller. Este és un grup segur on tu et pots expressar amb total llibertat. En tercer lloc, nosaltres només som facilitadores, som eines per desenvolupar la idea que tu vulgues presentar sobre tu mateixa i per fer realitat la revista que tu decidisques fer. I per suposat, en últim lloc, tu eres qui prendrà totes les decisions al voltant de la revista, des de la més xicoteta, com el tamany de la font de la lletra, fins a la més gran, com la portada, la imatge de portada, o el nom de la revista, que en aquest cas elles van decidir que s'anomenarà Expresses. És aquesta metodologia, aquesta manera de treballar, la que ha garantit que el projecte puga tindre aquest impacte social real. I, per tant, el projecte s'ha convertit més bé en un procés social d'apoderament col·lectiu que ha donat com a resultat un producte cultural, que és just aquesta revista. De la revista es van imprimir 300 exemplars que es van presentar al Centre Penitenciari de Picassent el 8 de març de 2018 i principalment els exemplars en paper s'han quedat dins de la presó perquè volíem trencar l'escletxa digital de les dones redactores amb les seues famílies per tal que elles pogueren lliurar la pròpia revista en mà a les persones que estimen i demostrar amb això que també tenen molt de talent i tenen molta capacitat de desenvolupar les seues eines creatives. I m'agradaria que, com que són elles les principals garants i les principals responsables de la seva revista, m'agradaria poder llegir-vos l'editorial de la revista Expresses.
Ahora mismo tienes entre manos el número 0 de Expresas, un espacio de expresión hecho con mucha ilusión por mujeres diversas que no tenemos nada que ver unas con las otras. Así, hemos logrado crear una publicación que ha roto barreras, que aborda sin tapujos, pero con respeto, la realidad que vivimos en prisión. Encontrarás información directa, curiosa e incluso divertida. En estas páginas hemos plasmado nuestras inquietudes, así como las vivencias propias y de las personas con quienes convivimos. También le hemos dado salida a nuestra creatividad literaria y artística. Queremos demostrar que entre estos muros hay cultura y ganas de divulgarla. Sostienes el resultado de 3 meses de trabajo. Un equipo de profesionales nos ha acompañado para generar este espacio en el que hemos podido ser quienes queremos. Después de esto, sabemos que valemos mucho, que somos capaces de crear desde cero algo bonito y especial. Sentimos que podemos evadirnos, saborear una libertad nada habitual para nosotras. Todo ello siempre a base de esfuerzo, porque aquí dentro hacemos mucho y realmente creemos que querer es poder, que un 1% de posibilidades significa tener un 99% de oportunidades para conseguir lo que nos proponemos. Nuestras opiniones son tan diversas como nosotras y en esta revista caben todas, siempre que se emitan desde el respeto. En Expresas, cada redactora es responsable de su propia opinión. Esperamos que disfrutéis leyendo esta revista tanto como hemos disfrutado nosotras haciéndola y que quien corresponda nos dé la oportunidad de hacer una segunda edición. Un saludo con caché y hasta el próximo número. Com havia dit abans, la revista es va presentar el dia 8 de març, el Dia de la Dona, dins del Centre Penitenciari de Picassent, i m'agradaria que veiéreu un xicotet vídeo sobre aquest moment. Entrar a la presó de Picassent és entrar a un altre món. Dins de les reixes tot es viu amb més intensitat. Així reben les autores de la revista la seva criatura. Acaba d'eixir d'impremta davant un saló d'actes ple de companys de presó de diferents mòduls i condemnes. Tots atents a un treball que va començar l'octubre passat i que per a tots ha sigut més que editar una revista. Tot el món té una veu i que l'únic que calia era generar un espai on aquestes veus es desenvoluparen. Este projecte no ha donat veu a gent que no la tenia. Per suposat, ja tenien els seus talents, tenien les seues creativitats, però ningú els havia donat l'oportunitat de generar un espai on es desenvoluparen aquestes veus i aquestes creativitats. Eva Maria, Sònia, Verònica i Shaila no només han omplit el temps i les pàgines d'entrevistes, reportatges, poesia i receptes de cuina. Que dentro del Centro de Cultura, si tenemos la oportunidad de expresarlo hacia afuera, para que todo el mundo sepa cómo somos realmente, que no, en prisión ahí está todo peor. No es así, en verdad, porque aquí cada día, como somos mucha gente, aprendemos unas de las otras. Hemos cometido errores como puede cometer todo el mundo y estamos cumpliendo lo que tenemos que cumplir, pero que eso no quiere decir que seamos unos monstruos. S'ha fet una tirada de 300 exemplars gratuïts que es repartiran dins del centre penitenciari, encara que s'estudia la possibilitat de penjar-ho a les xarxes perquè tot el món puga gaudir d'aquestes expressions entre reixes. El projecte Impreses ha tingut molt de ressò en els mitjans de comunicació i hem d'agrair molt als companys de la premsa que s'hagin portat també amb el projecte i que ens hagin donat aquest recolzament tan massiu, des de les publicacions més xicotetes fins a les publicacions més grans. Este és un premi per a nosaltres, però també Impreses ha sigut en 2019 mereixedor de 3 altres premis que ens agradaria esmentar per tal d'agrair. En primer lloc, el primer premi que vam rebre sigui per part de la Unió de Periodistes, que ens va concedir un premi per l'interès social i periodístic del projecte de la nostra revista. En segon lloc, vam rebre el primer premi Un País de Cultures, organitzat per la nau de la Universitat de València i la Generalitat Valenciana, per les característiques d'innovació social i cultural que té el projecte Impreses. I en tercer lloc, hi ha un altre premi que ens ha fet molta il·lusió i és que la revista Expresses ha guanyat el tercer premi en el concurs nacional de premsa penitenciària organitzat per institucions penitenciàries. Això el que significa és que la revista Expresses és la tercera millor publicació de l'Estat escrita dins d'una presó. Este premi ens ajuda molt a continuar i estem ja en marxa preparant la segona edició. Si vos heu quedat amb ganes de conèixer el nostre equip, conèixer més sobre el nostre projecte o enviar-nos qualsevol idea o suggerència, estarem encantades de rebre-vos en www.impreses.org.